Catalunya, des de l'inici de la seva història, és un país de cultura patriarcal, una xacra que en moltes ocasions es vol amortir amb el tebi argument que fins al decret borbònic de nova planta del 1717 la llei catalana permetia les pubilles casades amb un cavaler, és a dir, amb un no hereu, transmetre el cognom. Però ni tan sols aquesta pretesa matrilinealitat justifica l'ocultació a què han estat sotmeses les dones. La corona catalano-aragonesa, en els seus 6 segles d'existència, no va tenir mai una reina titular. El costum català impedia coronar les dones i els fills il·legítims, i en moltes ocasions, per una simple qüestió de gènere, es va preferir un candidat que venia precedit d'una fama d'incompetent a una candidata més legítima i infinitament més capacitada, intel·lectualment i políticament. I malgrat això, la història de Catalunya, com la de qualsevol país europeu, és plena de dones interessadament ocultades, que en un moment determinat han tingut un paper molt rellevant. Dones que es van rebel·lar contra el paper tradicional que les hi havia reservat la societat, simples màquines de reproducció obligades a viure a l'ombra dels homes. Dones com Ermessenda de Carcassona, vídua del comte Ramon Borrell, que va viure a cavall de l'any 1000, comtessa regent que va consolidar la nova i fràgil independència catalana, o com Aldonsa Roig d'Ivorra, la primera parella de Ferran el Catòlic i mare del seu primer fill, que va viure a cavall de l'any 1500 i que va ser l'arquitecte del dibuix català del projecte hispànic. Dones com la Fadulla, que va viure a finals del segle XVII i de la qual, a causa del seu humil origen, desconeixem el seu veritable nom, però que en canvi va ser la primera activista social de la història de Catalunya, o de Martina Castells, que a finals del segle XIX va trencar tots els esquemes del món acadèmic i científic i es va convertir en la primera metgessa de la història peninsular. A Fem Història hem volgut posar en relleu l'existència i el paper decisiu d'aquestes dones, injustament soterrades sota una espessa capa de pols fabricada a propòsit per la ideologia patriarcal, i hem produït aquesta sèrie de 25 documentals audiovisuals que volen divulgar l'extraordinària contribució d'aquestes protagonistes de la història de Catalunya. Som el que som també gràcies a elles.